La competència comunicativa fonamentalment per escrit pels alumnes de psicologia és molt important perquè els psicòlegs fem servir el llenguatge com una eina de treball i en el nostre dia a dia hem d'escriure molts informes que poden ser vinculants per la vida d'una persona i hem detectat en els últims anys que els alumnes, sobretot els de primer, que és on aplicarem aquest projecte, tenen greus mancances perquè tenen dificultats amb l'escriptura, sobretot amb la gramàtica, fan faltes d'ortografia, doncs treballem per millorar-ho. Els objectius que hem plantejat és, en primer lloc, millorar la capacitat comunicativa, la competència comunicativa per escrit. En segon lloc, que prenguin consciència de la importància que té aquesta competència en el seu desenvolupament professional. I en tercer lloc també és que aprenguin a fer servir la informació escrita de forma ètica, és a dir, que quan escriguin, referenciïn correctament, que no s'apropin de frases d'altres autors. La idea central del projecte és molt senzilla i és utilitzar la Viquipèdia com una eina de treball en diverses assignatures del grau de Psicologia per poder millorar aquesta competència comunicativa. Doncs bàsicament el que han de fer els estudiants és escriure articles en aquesta Viquipèdia, que ells contribueixin a l'hora de definir autors, conceptes relacionats amb diverses assignatures del grau de Psicologia i que ho facin seguint una sèrie de criteris que té la pròpia Viquipèdia que es diuen criteris de qualitat, perquè aquests articles siguin de qualitat i puguin ser articles de referència per la comunitat. Aquesta proposta és aplicable a d'altres graus sense cap mena de dubte. De fet, hi ha experiències prèvies al respecte i es necessita poca cosa per fer-ho. Es necessita tenir clar quins són els criteris que vols avaluar, es necessita tenir accés a la Viquipèdia, que això tothom en pot tenir, pot ser absolutament transversal a qualsevol grau que impliqui una competència comunicativa per escrit, que això és pràcticament comú a tots els graus a Catalunya. La importància de l'aprenentatge col·laboratiu és que és una competència clau per l'entorn professional actual i per la societat actual. I l'aprenentatge col·laboratiu és una mica el resultat de les interaccions comunicatives entre diferents estudiants per assolir un objectiu comú. En el cas de que sigui en xarxa, vol dir que fa servir el potencial de les tecnologies per dur-se a terme. Quins serien els grans reptes? Doncs que el fet de fer-ho en xarxa de forma síncrona requereix d'unes normes d'organització, de planificació, de gestió de la informació i de la comunicació molt importants, perquè si no es fa molt difícil dur-ho a terme. Els factors que volíem conèixer és tots els vinculats als processos d'interacció, comunicació, gestió de la informació i actituds. I les analítiques d'aprenentatge el que ens permeten és, a partir de la informació del sistema, tenir informació sobre aquests aspectes. El desenvolupament de la solució d'analítiques d'aprenentatge ha passat per diferents fases. Una primera, detecció de necessitats, on hem definit els indicadors, les categories i les mètriques, a partir d'entrevistes amb els docents. Després, a partir d'aquests indicadors i mètriques, hem dissenyat una eina i finalment hem fet un pilot analitzant les interaccions comunicatives de grups de treballs, tant de fòrums i debats com de WhatsApp. Els resultats d'aquest estudi han estat un pilot que ha implementat una eina que ens ha permès fer el seguiment i l'avaluació de les interaccions comunicatives en debats virtuals i aquesta informació que ens donava el sistema, les analítiques d'aprenentatge, ha permès als docents tenir unes dades quantitatives que, contrastades amb les seves dades qualitatives, permetien avaluar satisfactòriament els estudiants. Inclús tenir unes alarmes per saber aquells estudiants que no participaven. Les eines desenvolupades dins de l'estudi s'han aplicat en l'àmbit o l'assignatura de competències TIC de la UOC i amb unes assignatures del màster d'educació del TIC. Això en aquest moment s'està intentant que sigui transferible a totes les aules de la UOC i creiem que no l'eina, però sí la definició dels indicadors i les categories i les mètriques pot servir per qualsevol entorn en línia on hi ha una interacció comunicativa important.
La problemàtica dels estudiants de matemàtiques a la Universitat Oberta de Catalunya bàsicament és triple. Una, que han de llegir apunts en paper abstractes, descontextualitzats i plens de fórmules matemàtiques, que els costa. Dos, que normalment concentren la seva activitat en 3 o 4 moments durant el curs i això els obliga a haver d'escriure molt text matemàtic, que també els costa perquè han d'utilitzar editors de textos, etc. I 3, que reben resposta del professor molts dies després d'haver lliurat el seu exercici i per tant no tenen resposta immediata a dubtes o qüestions que els neguitegen. Tot això amb què es concreta al final? Doncs amb resultats no massa bons des d'un punt de vista acadèmic, però amb un alt grau d'insatisfacció dels estudiants en relació a la seva percepció de com és l'assignatura, diguem, el seu procés d'aprenentatge, etc. La nova estratègia docent plantejada es basa en avaluació continuada. Això vol dir que cada setmana a setmana nosaltres el que volíem era que fessin activitat i que tinguessin un retorn immediat de tot allò que estaven fent. Pensàvem que d'aquesta manera podíem aconseguir que la gent abandonés menys i que d'alguna manera seguís el fil, s'enganxés a l'assignatura, en definitiva. Vam avaluar diverses eines i la que més ens va convèncer va ser Wheaties Quizzes, que és un sistema de qüestionaris de Moodle amb la calculadora Wheaties, diguem, per darrere, que permet escriure fórmules matemàtiques i avaluar expressions algebraiques. Hem aplicat aquest sistema en assignatures diferents de matemàtiques i cada una té la seva cosa, no? En assignatures bàsiques el resultat va ser boníssim perquè vam augmentar el seguiment de l'avaluació continuada amb la primera edició amb un 13%, després la millora ha estat més sostinguda. En altres assignatures, diguem, la millora ha estat potser menor o menys espectacular, però en qualsevol cas la satisfacció dels estudiants és molt alta. Realment ha estat una experiència d'innovació docent del tot exitosa i per tant satisfactòria. Diria que té sentit per estudiants de la UOC, de matemàtiques i també, segurament, per assignatures quantitatives o instrumentals, allà on els qüestionaris són adequats i tenen sentit. Fora de la UOC tindria sentit pel treball autònom de l'estudiant fora de l'aula, però també segurament si es plantegés un sistema blended learning, allà on es combinés la presencialitat i la no presencialitat.